Una antiga premsa de vi, un abeurador, cartells publicitaris històrics, rellotges que ja no funcionen o el pilar d'aigua que ens mostrava fa un momentet l'Abigail des de la Sagrera són alguns exemples dels petits paisatges que l'Institut del Paisatge Urbà està recuperant i està preservant. Cada mes n'hi suma uns quants i se senyalitzen, Abigail, amb una placa. Sí, com aquesta que veieu que és d'acer, que està integrada en el paviment i que certifica que ens trobem efectivament davant d'un petit paisatge de la ciutat o un element singular que des de l'Institut del Paisatge Urbà volen preservar per donar a conèixer la memòria històrica de la ciutat. El que es tracta és de fer visibles aquests detalls que fan, que atorguen una personalitat especial a la ciutat. Parlem d'aquest pilar d'aigua i ho fem amb en Manel Claviller. Bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'm, l'heu restaurat aquest primer trimestre del 2014, estava en molt mal estat. Sí, ha estat recentment restaurada. Home, estava en un estat que s'aguantava, però evidentment amb molts problemes de peces soltes i d'erosió. Ara la presentadora ens explicava que la feien servir per portar l'aigua de Montcada en les fàbriques i els conreus que hi havia per aquest districte. A veure, Barcelona tenia moltes mines d'aigua, s'abastava d'aigua per pous, però sobretot per mines, era l'aigua més bona. Venia normalment de Montcada, venien d'altres indrets, de Canyelles, de diversos indrets. En aquest cas era una mina de Montcada que baixava l'aigua fins aquí. Això va ser molt important aquest any, sobre els anys 50 del segle XIX, perquè això eren camps, tot això eren camps i conreus, es van començar a muntar les primeres fàbriques, algun nucli de casetes, i aleshores se'ls tenia que portar aigua. Baixava l'aigua en pressió des de Montcada, però llavors es distribuïa mitjançant uns distribuïdors i qual perdia la pressió. Per tant, per recuperar la pressió, per poder arribar a les cases i a les fabriquetes, es feia dalt d'un pilar. I d'aquí venen els pilars d'aigua. En trobarem a Horta, en trobarem a molts indrets de Barcelona. A mi m'agradaria ensenyar als espectadors que fa poc, i aquí hi ha una porteta, no sé si el Pau ens la pot ensenyar, fa poc vau tornar, i què vau trobar en aquesta porteta? Una cosa bastant curiosa. Sí, això va ser la setmana passada, ja s'havia acabat la restauració, per tant, havíem entrat i sortit moltes vegades, vam obrir la porteta i ens vam trobar unes cartes. Dues cartes d'amor de la Rosalia i ell com es deia? En Cristóbal. Sí, són dues cartes. Estan escrites l'any 50, oi? A l'any 51, 52, em sembla, i no sé, és una cosa molt curiosa trobar-se que t'han deixat això aquí. Això lliga una mica amb que moltes d'aquestes peces, aquesta és molt gran, però a vegades tenim de coses molt petites que també restaurem i arreglem, però darrere d'aquestes coses sempre hi ha la memòria, no? La pertinença, la gent que se'n recorda de les coses encara que no siguin un catàleg, no? Que no siguin modernistes o no siguin... I això és el que dona caliu a les coses, no? Les persones que s'estimaven molt pel que hem pogut llegir. Això ho sembla, sí. En tota seguretat. Parlem de l'abeurador que podem trobar també com a paisatge, com a petit paisatge que trobarem al Poble Sec i que servia pels animals que tiraven els carros. Bé, això és un altre element d'aquests que no té una importància patrimonial important, però en canvi és important per aquesta memòria col·lectiva. En aquest cas ens ensenya com la ciutat funcionava d'una altra manera. O sigui, quan hi havia carros, i per tant hi havia cavalls, hi havia ases i hi havia mules, o matxos, i llavors, esclar, tenien que veure a algun lloc. Hi ha molts indrets de la ciutat, normalment lligats a algun hostal o alguna cosa d'aquestes, havia un abeurador. I aquí, pel que sigui, sempre hi ha algú a darrere que les coses les cuida i no és generació espontània, quan són d'aquest tamany, no? És diferent que el pilar, doncs algú la va mantenir. Nosaltres el que vam fer va ser agafar-lo, restaurar-lo a fons i posar-li la placa. La placa, si més no, serveix perquè la gent que sempre va molt ràpida es pugui aturar un moment i badar una mica mirant-s'ho. Escolta, i què me'n dius d'aquesta premsa de vi de dimensions bastant grans que hi havia a la masia de Can Xandri a Sant Andreu, un altre cop? Sant Andreu era una masia que es té notícia des del segle XVIII, vull dir, i podria ser més antiga, perquè aquesta zona penseu que tota aquesta zona de Sant Andreu del Palomar, era una part agrícola, totalment agrícola, com Horta, i per tant aquí teníem l'aigua del rec Condal, i per tant hi havia terres molt interessants de conreu. Per tant, hi havia masies importants, aquesta era una d'elles, i els propietaris d'aquesta masia van regalar a la ciutat aquesta premsa, que segur que deu ser del segle XIX, i la tenim allà, és una premsa de vi. Perquè allà tenien vinyes. Aquí a prop, tirant cap a la part alta, devien tindre vinyes, i per tant ells, com totes les masies, es feien les coses, no? Tant el vi com l'oli.
També hem triat imatges d'uns altres pilars a Horta Guinardó. A Horta Guinardó, allà és una altra mina, la mina de Can Travi. I en tenim entre Horta i Nou Barris, que estan acavalcats, en deuen haver-hi 4 o 5. Nosaltres les hem restaurades, i a més hi han de molt diferents. Unes que són purament ornamentals, sí, com això que tenim davant, que té voluntat d'estar ornamentals, i altres que estan adosades d'edificacions. Però tot tenen el mateix, una entradeta petita, una escala cap a pujar amunt, i a dalt una peça molt important que aquí hem trobat, que és un element, com una gran safata, de marbre, en aquest cas, amb uns separadors de plom o de zinc, per on cada usuari sortia el seu tubet amb un diàmetre determinat que en deien plomes, que era el flux d'aigua que contractaven, la pluma, 2 plomes, mitja pluma. I aleshores aquest element era el distribuïdor, i això es trobava a dalt de tot, perquè, esclar, al sortir a l'exterior de la canonada perdia pressió a l'aigua, llavors la tornava a recuperar després de passar pel distribuïdor amb l'alçada del pilar d'aigua. Doncs moltes gràcies, Manel, per les explicacions. Vinga, doncs deixem la connexió en directe aquí només explicant-vos els que sou a casa. Els que encara no esteu molt familiaritzats amb els mòbils i les aplicacions, que si algú us ajuda a entrar a la pàgina web de l'Ajuntament, hi ha una llista amb els 14 petits paisatges de Barcelona, podeu fer una ruta, i després pels que sí que estigueu familiaritzats amb el mòbil, hi ha una aplicació que es diu Barcelona Paisatge, i aquí sí que podreu seguir aquesta ruta dels 14 espais emblemàtics on han rebut una placa. Molt bé, gràcies, Abigail i Pau. Bé, la següent notícia ens porta ara al Zoo de Barcelona. Avui hem sabut que el futur delfinari que s'hi construirà no acollirà exhibicions amb animals. És una de les